és un cargol legal, però té el cap ple de pardals. Sempre borratxo mirant l'infinit, sempre fent el gos tombat al llit. Em banya ser l'espavilant que va per la vida sempre sobrant. Tot ho sap, tot ho critica, però el baves ja està tip i ja no s'hi fica. I ells són cargoins, i ells són cargoins, i ells són cargoins. Amb banyes i amb baves a Toma farsa! Ai, m'he equivocat. Saps, Banyes? No sé com se'ns ha caigut la torre aquesta vegada. Gaita, què diu aquest ara? Per què ho dius, això? Bé, tu, doncs perquè ja se sap que això és culpa de la tècnica i la seva manera de fer. Sí, la veritat és que tens raó. Doncs clar que tinc raó. Si és que carreguem una torre de 7 i vinga, que si és que no l'hem descarregat, que la teníem. Però què et passa a la boca, Banyes? Parla superestrany, no? Prou, prou, prou! Però què li passa a aquest? Però què us passa? Que no llegiu els guions o què? Ai! Sempre igual! Ei, tio, se't cau el pèl, Si saps? és que sempre estic igual! Ara hem de tornar a repetir l'escena, sempre us esteu equivocant! Toma, Oixo! Ja veuran aquests, amb els meus mètodes ens farem famosos, segur. Roda de premsa, coordinadora de coñas castelleres. ¿Pero qué es esto, Cuchiflu? ¿Por qué no pusiste collas en contra de coñas? Doncs ho hauria fet si en comptes de munyons a les mans m'haguessis posat uns dites, Però com comprendràs, és una mica difícil. Sí, claro, claro. Seguro que si lo hubiera dibujado dedito, se hubiera equivocado en otra cosa, Cuchiflu. Ya verás, porque eres más tontito. Toma 20! Jo soc el Babas, soc un garganta. Tota la feina sí que la flipa molt. Així que ja està i la callacona. De salsa cafè. Prou, però què és això? A veure, esteu cantant amb un altre to i una lletra que no és. Com no ho feu millor, al final ho he de cantar jo, això. Vinga, va, tornem des a dalt i a veure si aquest cop ho feu millor. Però què estàs dient, Gamarús? Tu encara desafines més que nosaltres. Gaita, amb això sí que té raó, no en tens ni idea. Vinga, va, torna a ficar la música que ja veuràs el que en cantaré ara. Però sereu cabrons, si tot el que sabeu us ho he ensenyat jo. Que ens ho ha ensenyat ell, diu. Aquest paio va de sobrat o què, diu? Però si no en tens ni idea. Vés a pastar. Però quin parell de flipats, el que he d'aguantar amb aquests dos. Bé, a mi quan em van donar aquest paper vaig pensar, està fet a la meva mida. Clar, un tio llest, guapo, atractiu, saps? Vaig haver de fer unes petites modificacions perquè el guió era una mica curtet, tu saps, i jo sóc un tio amb recursos, no? La veritat és que tenia més ofertes. Avatar, Planeta 51, Toy Story 3, Cars... Però a mi em va més al cinema independent, saps? Amb guions elaborats, i que jo pugui improvisar i aportar més coses, saps? I esclar, si puc improvisar, doncs la pel·lícula sempre vendrà més, no? Perquè clar, no és el mateix una improvisació meva que un guió així una miqueta merdeta, no? Tot s'ha de dir, les coses han de dir com són. I la publicitat està funcionant molt bé, també, saps? Però ja era d'esperar, clar, amb la meva cara com a imatge principal, doncs que ja està tot dit, no? Igual que el tema dels Oscars, que me l'emportaré jo segur, no? Perquè les altres pel·lis són una miqueta basòfies, no? Mira qui ve per aquí. Vinga tots a la pinya! Ara tomate fuera, repetimos! Vinga tots a la pinya! Vinga a fer castells, que hago un nene! Fota-li el cap! Vinga prou de taronges ja, me cago en nene! El tomate, no taronja, repetimos! Apunta bé, babas! Bueno, ¿qué pasa con el micro este y el becario del sonido, qué? Goita, qui ve per aquí? Vinga tots a la pinya, me cago en nene, a fer castells, cago en l'hòstia! Vinga, prou de tomàquets ja, ja està bé! Aquest cap de colla no m'agrada res. Ei, què feu aquí? Ei, no creieu que aquests del Banyes i el Babas es passen una mica? Sí, tenen uns guions que són una merda, haurien de fer alguna cosa, no? I per què nosaltres sortim vomitant i no ho entenc, això?
Nosaltres sortim com si fossin tots uns hippies aquí fumant petes. I a mi això no m'agrada. I nosaltres, que estem sempre darrere la merda, Hem de posar una queixa a la Junta Castellera. Venga, toma buena, ya podéis ir todos para casa, Venga, abuelo, para casita, que ya hemos acabado por hoy. Joder, macho, qué día más duro con el capítulo este de los cojones, Pero, añadir baba, ya hasta las narices. Esto no está pagado, Esto no está pagado. Venga, hombre, abuelo, iros para casita ya, que se ha acabado ya, hombre. Dejar de discutiros ya, qué pesado que soy, me cago en la hostia. Santa Tecla. ¡Calla, homatros de suru! Que si arriba soy yo la... Qué buenas que están aquí estas magdalenas. Me encantan. Sí. Qué bones que estan. Vull menjar-me més. Qué buenas son las magdalenes. I els castellers d'Esplugues m'han contractat per fer-los una mica de publicitat. Serà que algun... Prou, jo estava dient que havies de fer un balancer en l'Irne i un frappé de la Frenchola. A veure si ho agafes així. 1, 2 i 1, 2. 1, 2, I don't understand nothing. I don't care. I així. 1, 2 i 1, 2. Oh yeah, it's my Què ho has voice. entès així, bé o no? 1, 2, 1, 2. Tu has de practicar unes 1.500 vegades perquè escolti igual de bé que a mi. Sí o no? Yeah. Escena casa, toma Què et 28. sembla el sopar? Sembla igual. Tens raó, quin engany de sopar. Veritat que sí, és que... Trobo que les cuineres s'haurien d'esmerar una miqueta més, no? Fiquen 3 galets i ja està. Sí, totalment d'acord. I després, la carn aquella en salsa de petroli que era com menjar-se un dipòsit de dièsel. Sí, veritat. Jo encara tinc clamors d'estómac, saps? A ver, lo tienen que hacer con más énfasis, Lo que no puede ser es que no levanten los brazos ni hagan nada, que es tan inexpresivo, va. Venga, tienen que hacerlo con un poquito más de gracia. Doncs sí, una miqueta de gràcia no us aniria pas malament, no? I el que també us aniria bé és fer unes gàrgares amb rovell d'ou, perquè teniu les veus una miqueta fotudetes, I a veure si afinem que esteu fora de to. Vinga, va. Sí, ho esteu fent fatal, esteu fora de to, menys mal que no veieu. Hey, des del Palau de la Música, tot l'equip de Pixafilms i l'equip de lladres del Lluís Millet us volem felicitar les festes amb una Nadala pa flipar-la. Castellers, castellers, fins l'any que ve. El nostre pessebre no té caganer. Té 4 de 8 i una torre de 7. El que farem la pròxima temporada. Castellers, castellers, quin gran esforç. Et cardes l'esquena, els braços i el llom, sempre buscant arribar fins al cel, sempre buscant el mateix. I el públic sempre bocabadall no deixa de flipar. No saben que tots estem penjats i amb un arnès com una marioneta. Bé, el bany és el d'abans. Us volem felicitar les festes. I quina millor manera de fer-ho amb una cançó, no? Bé, no us passeu gaire més torrons, que la pròxima temporada tenim que fer la Torre de Sella. I qui sap? Això, no us passeu gaire, Apa, bones festes!